ara ja en seran 11. Música per tots els gustos i aires. Així és com es presenta el Tastautors d'enguany, el cicle de música que any rere any concentra tonades en català a Cardedeu. Aquest cop l'organització s'ha esmerat en cercar propostes musicals d'arreu dels països catalans. Xavi Elias, Pau Ballbé, Adrià Puntí o el mallorquí Marcel Pic són alguns dels músics que passaran pel Tastautors, que aquest any també presentarà diverses novetats. La línia Maginot estrena espectacle, i en Pep Gimeno i en Botifarra també estrenen espectacle. I en Joan Boada també. O sigui, aquest any anem molts d'estrenos. És moltes novetats i jo crec que aquest any més que mai apostem per tot arreu dels països catalans. Que altres anys sempre hi ha alguna aposta de fora, però no hi ha Catalunya Nord, Illes, vull dir, una mica de tot arreu. La del gener serà l'onzena edició del cicle, que es repetirà cada divendres del 9 al 30 de gener.